Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper. Parlar clar. Amb respecte sí, però també amb ganes de sacsejar una mica i de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats els hi farem la mateixa pregunta en aquest programa número 0 i els hi demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què t'agradaria que remoguéssim primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bona tarda, seguim amb aquesta transmissió per Fires de Girona, al nou programa del Girona. Estem ara amb l'Eva Olivares, que és una ex-influencer de cuines i receptes i també la directora i la creadora de l'agència com ho has dit? Posicionament online. De posicionament online, que es diu Doble SEO. Sí, correcte. Què tal, Eva? Molt bé, molt contenta d'estar aquí amb vosaltres a la Fira de Girona. Primer de tot, et tracto de tu o de vostè? Home, no, de tu. Vale, perfecte. Explica'm una mica sobre la teva agència de posicionament online i com va començar la idea per l'agència. Mira, l'agència va néixer el 2018, la vam fundar amb un soci, amb en Xevi Senyer, i va néixer una mica del que veiem que hi havia una necessitat en tot el que era el territori gironí d'una millora en el posicionament online. El posicionament online és treballar des d'un punt de vista de programació més tècnic i des d'un punt de vista de continguts i més estratègic, doncs per posicionar els teus projectes online, doncs sigui una web corporativa, un e-commerce o fins i tot una persona, no? Doncs també es pot posicionar online perquè doncs, la teva empresa surti per davant de les altres, no? En el cercador, doncs, quan busquem diferents cerques a Google. Parlem sobretot de Google perquè fins fa 4 dies la nostra feina estava basada un 90% en Google. Sí que és veritat que des de fa relativament poc, amb la irrupció de tots els models de llenguatge i de la IA, doncs treballem també per poder aparèixer en ChatGPT, Geminis o el que faci falta, no? I com feu aquesta tria de persones que creus que tenen una idea innovadora per tirar-la endavant? Nosaltres normalment treballem amb clients, és a dir, és una persona que ens contracta, no?, per dir, doncs mira, m'agradaria que quan la gent em busqui, doncs trobi aquest tipus de resultats sobre mi o que s'entengui doncs, que jo, Lili, doncs vull ser una periodista, no?, i que per tant a mi se'm conegui com a periodista, doncs que Google creï l'entitat de persona periodista i que, per tant, doncs, tots aquells continguts que es generen al voltant teu estan explicant qui ets i què fas, no? Això amb persones, amb empreses pot ser exactament el mateix. O sigui, podem intentar posicionar per vendre productes, però també podem intentar posicionar com, doncs, per exemple, nosaltres tenim com a client Elisava, no?, que és una universitat de disseny a Barcelona. Ells, evidentment, volen vendre màsters, però també volen posicionar-se com una universitat de referència, no? Per tant, tot el que es genera al voltant d'aquesta estratègia és per entendre doncs, que és una universitat d'elit, d'èxit, que fa molts anys que funciona, amb una solvència i amb un coneixement en disseny, per exemple. Quin perfil de persona o empresa trobes que us contracten més? Nosaltres, com deia, vam néixer perquè consideràvem que hi havia una necessitat aquí al territori gironí i, de fet, la idea era muntar una agència a Girona per treballar amb empreses de Girona i el temps ens ha portat cap a treballar doncs, amb grans empreses de tot Espanya i també internacionals. Per tant, ara mateix devem estar com en un 30-70, el 30% són empreses d'aquí de Girona i el 70% són empreses de territori nacional i internacional. Ai, digue'm, perdó. No, tranquil·la, això és el directe, no? Que estem aquí, sí. La gent no sé si ho veu perquè ens veuen molt enquadrades, sí. Però estem aquí al mig de la fira, passa gent, s'exploten globus... Van passant cosetes, no? Coses del directe, no? Sí. Doncs t'anava a parlar, perquè clar, ets una dona, considero bastant polifacètica, no? Sí. Perquè si abans eres influencer de cuina i de receptes i ara tens l'agència aquesta online, com vas començar a ser influencer de cuina? Polifacètica molt, de fet, quan em deies, no? Quin Cairon, quin nom et posem a sota, no? Moltes vegades m'hi trobo que em diuen, i com et presentem? És que no sé ni jo mateixa com presentar-me, no? Llavors dic, empresària, perquè és com que ho engloba tot una mica, no? Jo vaig estudiar Publicitat i Relacions Públiques a la UDG, vaig començar a treballar amb agències a Barcelona de comunicació, de relacions públiques, vaig estar molts anys portant relacions públiques i comunicació, una part més offline, per dir-ho d'alguna manera.
Després vaig muntar la meva pròpia agència de comunicació i aquí va ser on va néixer una mica el projecte gastronòmic, no? Eva Cuinera, que era un canal, va començar com un blog de Blogspot i va derivar cap a un canal de YouTube de cuina, on vaig estar durant molts anys publicant cada setmana i publicava receptes pas a pas, molt senzilles, perquè gent que no sabia cuinar doncs, pogués preparar coses que quedessin bé, no? Una mica aquesta era la meva idea. I arrel d'això doncs, em vaig anar com derivant una mica cap a la comunicació més gastronòmica i durant molt temps vaig estar treballant en comunicació gastronòmica, però sí que és veritat que cada vegada em cridava més tota la part online, no? Tota la part més digital, llavors em vaig anar com enfocant en la part digital, em vaig anar formant més a nivell digital i aquí es va connectar una mica una cosa que m'havia quedat com una espineta, no? Que és que quan jo vaig decidir què estudiar, doncs, hi havia una part meva doncs, que potser li hagués agradat fer informàtica o programació, però és veritat que per una dona no és fàcil triar una carrera d'informàtica, no? Perquè sol haver-hi una o dues dones en tota la carrera. Bueno, és allò que dius, no m'hi acabo d'ubicar, no? I ara estic com treballant aquesta altra banda, no? De dir, ara sí, per fi, empoderada, doncs puc dedicar-me al que realment m'agrada, que és la tecnologia, no? I del digital he passat ja cap al tecnològic i ara ja estem doncs, treballant amb projectes doncs, relacionats amb la IA, relacionats amb l'anàlisi de dades webs i relacionats doncs, amb tota aquesta part més tecnològica i ja no tan marketingiana. No? D'acord. Què et va fer parar de ser influencer de cuina? Doncs mira, jo penso que tota la vida té etapes i ser influencer és molt cansat. És veritat que jo vaig començar en una època en què no n'hi havia gaire, s'havia de remar moltíssim, no? I el fet de publicar cada setmana en un canal de YouTube és desgastant. Sí, quan vaig quedar embarassada del segon fill jo estava publicant i per tant vaig haver de publicar durant tot l'embaràs, fins i tot va haver-hi un moment doncs, que vaig estar ingressada i vaig seguir publicant i llavors era com, bueno, hi ha una època en què t'està portant molt, estàs creixent molt, t'agrada, t'il·lusiona, però és veritat que després, doncs, si hi ha altres projectes que et criden, no? Doncs el desgast que comporta, sobretot penso que el tema de la cuina, no? Si tu tens un canal de YouTube i parles de lifestyle, tu et poses davant d'una càmera i parles sobre lifestyle, sobre cremes o sobre què has fet el dia d'avui, és relativament senzill, però quan estàs fent un canal de cuina vol dir que has de fer una preparació prèvia, has d'anar a comprar, has de fins i tot cuinar certs passos per estalviar-te'ls per no estar 10 hores gravant. No? I llavors jo tots els divendres sencers els dedicava a gravar. Després hi havia el muntatge. Llavors, bueno, és desgastant. Llavors, sí que no en renegaré mai perquè és una època que m'ho vaig passar molt bé, que vaig fer coses espectaculars gràcies al canal de cuina, però que sí que hi ha moments que sents que aquell projecte s'està acabant, no? I, bueno, m'agrada dir que sóc ex-youtuber. Molt bé. Ara que som barraques de Girona, tu de jove eres d'anar de farra o no? Sí. Eres de tornar a casa aviat? No, jo sí, jo soc de barraques de Girona. Així m'agrada, molt bé. I de la discussió del primer cap de setmana de fires de a quina hora torno, hora nova, hora vella, no? Que és com la tonteria que tenim els gironins amb els pares de dir a les 3 hora nova o a les 3 hora vella, no? Tens bons records de jove anant? Sí, la veritat és que per mi les fires són barraques, però també molta família, perquè durant molts anys vaig viure a Santa Coloma de Farners, no estàvem a Girona amb els meus pares i la meva germana, llavors el 29 no teníem festa com avui, però sí que el dia 1 de novembre era tradició doncs, anar tots junts a fires, a jugar als camells, no? Menjar un Frankfurt, i, bueno, és un record molt bonic d'infantesa i ho intentem doncs, transmetre també amb els nostres fills que les fires són un moment especial de l'any. Sí, ho celebres amb els teus fills, no? Com ho veus de diferent ara? Bé, al final tot ha canviat, no? Hi ha molta més gent, tot és molt intens, però penso que aquesta essència de ser nens, de passar-ho bé a les atraccions, de riure, de comprar un cotó de sucre, de menjar un Frankfurt, això no es perd, no? I no ha canviat tant de quan jo era petita a quan ara els meus fills són petits. Hi ha coses que no canvien, no? I tant de bo que no canvin mai. Llavors, aprofitant que tu saps de cuina i d'aquestes coses, doncs, et farem provar uns panellets que venen de l'Escola d'Hostaleria. T'ho porten aquí de sorpresa. A veure. I hem d'endevinar de què són o...? No ho sé, no sé de què són. Sí. A veure si t'agraden. Ai, mira! No sé de què són per dins. No sé si la gent ho veu des de la càmera, però són com liles per dintre. Què són les sensacions? Pot ser que sigui com de remolatge o d'alguna cosa així semblant. De què són? Aquí tenim un misteri.
Són molt bons. Molt bons? Per mi són un pèl dolços, jo no sóc gaire de dolços, No. i la veritat és que per mi el panellet és el de pinyons, el de tota la vida, És la que tradició no falla mai. del panellet de pinyons, però és veritat que té un gust a dins molt curiós. No sabria dir si és una remolatxa o És alguna cosa interessant, així. no? Que queda No molt ho bé havia vist mai. amb el sucre de fora. Molt bé. I una última pregunta que fem a tots els nostres convidats. Això és com la inauguració del podcast del Girona una mica. I la idea del programa i d'això radiofònic del Girona és remoure una mica les aigües, com provocar una mica, sacsejar una mica. Hi ha alguna cosa que t'agradaria que remoguéssim primer? Mira, a mi hi ha un tema que m'apassiona i que és amb el que estic molt centrada últimament, que és en donar visibilitat a les dones tecnològiques, no? I sobretot de la província de Girona. Jo des de fa un temps formo part de la junta directiva de l'AENTEC, de l'Associació d'Empreses Tecnològiques de Girona. Durant molt temps he sigut l'única dona, ara tinc una companya, i som 10 membres, i és una associació històricament masculina. I des del meu petit gra de sorra el que m'agrada és poder ajudar a donar visibilitat a totes aquestes dones, que n'hi ha moltíssimes a la província, que estan fent projectes tecnològics espectaculars i que no tenen la visibilitat que es mereixen, no? I primer per aquesta banda i segon intentant empoderar una mica a les estudiants, que no els hi passi com el que em va passar a mi, no? De dir no me'n vaig estudiar informàtica malgrat m'agrada molt perquè sóc una dona i allà no hi acabo d'encaixar, doncs que puguin tenir aquest empoderament i aquest acompanyament i aquesta visibilitat per dir sí, vaig a fer una cosa que m'agrada i la tecnologia també és un sector de dones. Doncs moltes gràcies, Eva. Feliç Sant Narcís i que vagin molt bé les fires. I, bueno, a veure si vas de festa. Ja. No ho sé. No ho sé, ja ho veurem. Potser encara no li toca als teus fills o no sé. No, els meus fills encara poden aguantar una mica. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me.